La Diputació de Barcelona ha fet arribar a l'Ajuntament de Terrassa un pla d'accessibilitat a la via pública i als transports del municipi. El treball té com a objectiu bàsic inventariar i identificar les barreres existents que afecten la mobilitat de les persones, així com pressupostar i planificar la seva eliminació. El document, tot i que és un pla d'eliminació de barreres, també estableix els criteris a seguir en les intervencions en obra nova i de reforma. Així, el pla inclou eines per millorar l'autonomia de les persones amb diversitat funcional i la gent gran especialment. L'inventari inclou tot el nucli urbà del municipi, especifica l'estat de l'accessibilitat i orienta sobre la magnitud del problema en cada punt. El document proposa les actuacions a dur a terme, així com un pressupost per fases. També aporta indicadors de resum de cada punt, plànols generals i de solucions detallades, a més d'un full de resum de les propostes d'actuacions necessàries per poder planificar i prendre les decisions per part del consistori. El pla representa una directriu d'actuació municipal per donar compliment a la llei d'accessibilitat amb millores a dur a terme durant els propers anys a Terrassa.